digníssimes autoritats, ciutadans i ciutadanes, familiars, amigues i amics. Avui, 24 de febrer, dia de record a les víctimes de la Guerra Civil i el franquisme. Volem fer un acte de reconeixement i reparació pel darrer batle de la República Ciutat, amb el descobriment del seu bust, obra de l'artista i metge Eduard Cervera, donat a Palma per l'Associació d'Amics de Son Sardina i Sagarriga. Volia fer un agraïment molt especial en nom de l'Ajuntament a Antònia Llebrés, promotora de la donació, i els funcionaris que ho han fet possible. Gràcies a tots vosaltres, som avui aquí. El metge Darder, no de nom, sinó de fets, volia que Palma fos una ciutat digna, que reunís les condicions d'higiene, sanitàries, però també culturals i educatives que es mereixia. Així, en pocs anys a l'Ajuntament, primer de regidor i després com a batle, feu una gran tasca per dotar la ciutat de les infraestructures que hi mancaven, canalització d'aigües, ampliació del clavegram i la construcció de dispensaris, escoles públiques, guarderies per a mares treballadores, biblioteques i menjadors. Emili Darder, fill il·lustre de Palma, persona de fortes conviccions democràtiques, exponent del civisme a ciutat. Per això mateix és per Palma i per a mi un honor que a partir d'ara ocupi un lloc a l'espai públic de la nostra ciutat. Molt bé. Bravo. Gràcies, bon dia, gràcies a tots. Nosaltres, per nosaltres avui és un dia molt especial. Trobar el bust d'en Emili Darder, obra d'en Andreu, crec que és, i tota l'associació de gent que ha col·laborat amb aquesta iniciativa, jo trobo que té dues vessants. La primera, Ernesto Sabato deia que l'oblit és el principi de la impunitat. O sigui, s'ha intentat oblidar gent com Emili Darder i com tant d'altres, que avui, per exemple, en el cementeri de Palma, a les 5, espero que vengueu tots, i totes les víctimes que varen morir a cunetes, que no varen ni patir un consell de guerra, sinó que va ser pitjor, que els varen matar a la vorera d'una carretera i que encara estem cercant i trobant els seus ossos. O sigui, és un fet de memòria històrica, és un fet ciutadà, és maco que el que deia en Emili Darder, que l'eina per fer ciutadans és cultura, cultura i més cultura. Aquest busto, aquesta reunió de gent, és una reunió de gent, de ciutadans, a prop de l'educació, de la cultura i de tot el que defensava la Constitució de la República. Aquí tenim, just aquí darrere, Carme Opredí, que en Emili Darder. Bé, avui en dia, aquí, ocupat per militars, militars golpistes, militars franquistes i militars que juntament amb un general Kindelan varen propiciar juntament amb la Legió Còndor el bombardeig de Guernica, o sigui, aquesta mateixa aviació que defensava els camps d'extermini estava juntament amb l'aviació golpista d'en Franco, que la meva predina se la va fer seva en Ramon Franco. Però juntament en Kindelan donava ordres a la legió italiana amb un monument en el cementeri de Palma
aviadors italians que varen matar 135 nins a Barcelona. 135 nins i més de 1.000 persones. O sigui, és una vergonya que avui en dia tinguem aquesta casa ocupada per aquesta aviació, per aquest exèrcit colpista. Gràcies a tots, però jo no hi ha res pitjor que un exèrcit, però pitjor que un exèrcit que només va servir per matar espanyols i per col·laborar amb altres forces nazis i feixistes italianes per continuar matant espanyols. O sigui que jo vull que us recordeu tot això, perquè en Emili Dardén, el meu predic, era una persona pacifista, era una persona d'educació, de cultura, de sanitat, d'igualtat, i que defensava tot el que va defensar la Constitució espanyola, l'única realment respectable que hi ha hagut, la Constitució de la Segona República Espanyola. Això eren constitucionalistes de bon de veres. I els que la varen destruir en aquesta Constitució eren i són golpistes. Moltes gràcies. Ara donem la paraula a Antoni Marimon en nom de l'Associació d'Amics i Amigues de Sant Cerdini i Sagarriga. Moltes gràcies. És un motiu de molt d'orgull poder participar en aquesta inauguració d'un bust en Emili Dardén i que això hagi estat en bona part promogut des d'un nucli de Palma, Sant Cerdini, un nucli popular, on el 1936 va guanyar les eleccions el Front Popular. Crec que és una cosa que hauria estat molt del gust d'en Emili Dardén. Emili Dardén va ser una persona que sempre se va preocupar pels barris populars de Palma. Per això va fer un gran pla de construccions escolars, un gran pla de construcció d'unitats sanitàries i fins i tot un pla de construcció de guarderies per a les mares que feien escola, que feien feina, que en aquell moment era una cosa molt innovadora a tot l'estat. Però jo crec que no ens hauríem de quedar únicament amb el que va ser Emili Dardén en aquell moment, que en Ferran Cano ja ens ha explicat un poquet el seu pensament. Jo penso que també hauríem de pensar que el pensament d'en Emili Dardén s'ha de transmetre cap al futur. I això que ara nosaltres hem creat és un indret de la memòria, és un lloc per recordar i per traslladar la història cap al futur. Un futur que, d'acord amb el que ens va marcar en Emili Dardén, ha de ser un futur més progressista, amb més igualtat per tots els grups socials, ha de ser un futur amb més cultura, amb més accés a l'educació, amb més accés a l'ensenyament secundari, a la universitat, a tots els nivells educatius, i també ha de ser un futur més arrelat a la nostra terra, perquè en Emili Dardén també era un gran amant de la nostra llengua, de la nostra cultura. No debades en el Consell de Guerra, el varen acusar senzillament per haver comprat llibres en català. De manera que jo crec que avui se dona la mà al passat, el present i el futur. I tot això gràcies a un gran personatge que no és exclusiu de Palma, que no és exclusiu de Mallorca, sinó que jo crec que és exclusiu de tota la humanitat i que avui l'Ajuntament de Palma pot tenir l'orgull d'inaugurar aquest bust d'en Emili Dardén. Moltes gràcies. Té la paraula Memòria de Mallorca, Maite Blázquez. Permeteu-me que llegeixi, si no m'emocionaré massa. Volem donar-vos les gràcies a tots els que esteu aquí per aquest homenatge a un home bo, que ho dèiem ara fa un moment, oi? A l'Emili Dardén, que era el bala republicà de Palma quan el juliol del 36 els feixistes alçats amb armes van donar un cop d'estat contra el govern democràtic de la Segona República escollit a les urnes pels ciutadans d'aquest país. Aquest és un fet que sembla que s'oblida. En Dardé era un home preocupat pels altres i va voler implantar millores significatives amb el dia a dia dels seus veïns i veïnes, perquè ell era un dels homes i dones que van treballar per un món millor, més just per tothom. L'Emili Dardé va ser assassinat pels seus ideals, exactament igual que totes les persones amb idees progressistes d'aquest país.
Els feixistes responsables d'aquests assassinats mai han estat jutjats. Aquests que van instaurar una dictadura totalitària i genocida, que es van fer perdre milers de vides i milers de futurs possibles, mai han estat jutjats. Però l'Emili Darder, al igual que tots els seus companys i companyes, encara tenen vigent sentències que embruten la seva memòria. La cadena de dolor, de por i de silenci que van instaurar els feixistes durant la dictadura i que s'ha mantingut amb els pactes de la transició, s'està trencant per fi. Homenatges com els que avui ens reuneixen aquí davant del que va ser la casa familiar d'aquest val republicà, ens recorda que som la seva veu, la veu d'aquells homes i dones valents que, com l'Emili Darder, volien un món millor per tothom. Aquest homenatge ens recorda que gràcies a ells no hem perdut la capacitat de pensar en una societat més justa i igualitària. Els moviments de memòria històrica som, per definició, moviments antifeixistes i sempre estarem al costat dels que defenen els drets humans. La Carme, igual que la Mina i el Ferran, o el Josep, o el vostre germà que està a Suïssa i no ha pogut venir avui, era una de les nostres. La Carme era una dona de mocador vermell. L'Emili Darder, si avui estigués aquí, seria també un defensor dels drets humans. Té la paraula la senyora Isabel Castro, consellera d'Administracions Públiques. Bon dia a tothom i moltes gràcies per la convidada. Gràcies per l'oportunitat d'estar avui aquí. En primer lugar, quiero agradecer y reconocer el esfuerzo y el empeño de la sociedad civil, los familiares y la administración que han hecho a lo largo de estos años un esfuerzo por recuperar y poner en valor figuras como la de Emili Darder, Antoni María Ques, Alexandre Jaume Rosselló y Antoni Mateo Ferrer, asesinados hoy hace 83 años en el cementerio de Palma. Un trabajo y un esfuerzo más necesario que nunca en estos momentos en donde tenemos dentro de las instituciones personas que pretenden que aquellos episodios se borren de nuestra memoria. En momentos como este, es más necesario que nunca recordar los ideales por los que lucharon aquellos hombres y aquellas mujeres que perdieron la vida defendiéndolos. Recordar para no olvidar. Recordar para que las futuras generaciones no olviden. Recordar para dignificar. Recordar para hacer justicia. Y recordar para que las más de 2.000 personas que fueron asesinadas en estas islas durante la dictadura franquista no caigan nunca en el olvido. De aquellos hombres y aquellas mujeres nos quedan hoy el ejemplo de la lucha incansable por defender unos ideales. De aquellos hombres y mujeres nos quedan hoy el ejemplo de la lucha por hacer realidad unos sueños. Y de aquellos hombres y aquellas mujeres nos quedará siempre el ejemplo de la dignidad. Una dignidad con la que no acabaron ni las balas, ni los juicios, ni los consejos de guerra. Una dignidad que hoy, 83 años después, sigue intacta. Con este homenaje y delante del busto en honor a Emili Darder, se da un paso más en la lucha contra el olvido, en contra del silencio que durante el franquismo fue impuesto y que no vamos a consentir más. Un silencio que, como decía al principio, se ha roto gracias al empeño de todos vosotros, de la sociedad civil, de los familiares y las instituciones. Y les aseguro que desde las instituciones no vamos a descansar ni un segundo en recordar unos hechos que avergüenzan, o al menos deberían avergonzar a todo aquel que se considere demócrata. Moltes gràcies. I ara, en nom de l'Ajuntament de Palma, el seu batlle, el senyor José Ila. Gràcies, Joan. Família d'Emili Darder, Memòria de Mallorca, autoritats, amics i amigues, estem aquí, jo crec que un dia important, per recordar la memòria d'Emili Darder, d'ell com a persona i també del que va fer. Com a batlle. Jo vull contar una anècdota, i és que fa un mes vaig poder anar amb Emalla a visitar les fonts que nodreixen d'aigua a Palma, i una d'elles, la Font de la Vila, la va arreglar perquè pogués fer aquesta funció d'Emili Darder. I el que ell va fer avui en dia encara se fa servir i encara porta aigua a Palma. Per tant, la seva obra encara continua en nosaltres, però a part de recuperar la seva obra, que la tenim i està, i que hem de saber que la va fer ell i l'equip de govern d'aquell moment, també hem de recordar la persona i sobretot rehabilitar-la per la família i per tota la ciutat, que jo crec que és una ciutat més digna quan recupera la memòria de totes aquelles persones que van ser perseguides per les seves idees. Emili Darder fou assassinat pels feixistes, ho hem de dir, feixistes, tal dia com avui, un 24 de febrer, ara fa 83 anys. El seu únic delicte era, segons els seus assassins, ser un batlle d'esquerres.
crec que aquest és un delicte que després hem comès moltes més persones. Oblidant-se que havia estat triat pel poble de forma democràtica per governar la ciutat. Darder va ser assassinat davant una paret per exercir la seva llibertat, una llibertat que fou enterrada sota una dictadura que pretenia imposar el pensament únic, el seu, que no tolerava la diversitat, la igualtat entre les persones, la divergència, els ideals i tantes altres coses. Fou un fet vergonyós, que no s'ha de tornar a repetir. I per això som aquí, perquè quedi constància de qui fou Emili Darder, de qui fou Emili Darder i de què va fer per la nostra ciutat. I també per donar veu a totes aquelles persones que foren assassinades pel feixisme i que avui recordam, Juana Baño, la darrera víctima que vam poder entregar a la seva família, Ramon Fuster, Rafael Cifra, Guillermo Frau, Ignasi Picornell, Gaspar Macià, Gabriel Ferriol, Alexandre Jaume, Antoni Mateu i Antoni Maria Ques, entre d'altres. Dissabte passat a Inca, en l'acte conjunt de memòria, recordàvem en Biel Boades, en la seva família, no? I també perquè va ser assassinat. És un homenatge, el d'avui, que podem dur a terme gràcies a la sessió del bus que ens ha fet l'Associació d'Amics i Amigues de Son Sardines a Garriga. Gràcies, Antònia, Antoni Marimón, Eduard Cervera i la resta de membres de l'entitat per aquesta aportació. Vos vull donar les gràcies en nom de la ciutat. Recuperar i dignificar la memòria històrica és una obligació i un objectiu fonamental d'aquest Ajuntament de Palma, de la passada legislatura i d'aquesta. I hem donat passes. Així, Darder presideix actualment el Saló de Plens de Cort, un lloc de privilegi per qui també és fill il·lustre de la nostra ciutat. Alessandra Jaume fou nomenat fill il·lustre de Palma i posaran el seu nom a una sala al Castell de Bellver. Recuperaran la presència institucional a l'acte del Mur de la Memòria, que no hem d'oblidar que l'Ajuntament va deixar d'anar. Bé, l'equip de govern, la resta de regidors continuaran anant. Reobriren la Torre de l'Homenatge amb una exposició on es recorda les històries dels empresonats al castell durant la Guerra Civil. I avui donem una passa més. Aquest bus recordarà a qui fou Batlle de Palma just davant de la casa on va viure. I és una oportunitat i l'aprofit per reclamar que la casa torni als seus familiars i a ciutat, que la puguin gestionar des de les institucions locals com un espai de memòria. Hem fet molt, però queda molt per fer. Fins que la darrera víctima no sigui entregada als seus familiars i no s'elimini la petjada feixista a la nostra ciutat, tindrem feina. Queda molta, però teniu el compromís d'aquest equip de govern de que la farem en coordinació amb la resta d'institucions i que Palma cada dia que passi serà una ciutat més digna. Moltes gràcies.